Bé, per què Europa? Perquè han sigut les eleccions europees el diumenge passat, vale? Ah, sí? Ah, sí? Sí, sí, sí. No, sí. No havia sentit. Sí, sí, es veu que sí. I es veu que, bueno, Europa parla dels ODS, no? I, clar, com m'he volgut informar perquè, clar, depèn del que decideixin, doncs tindré futur en aquesta secció o no. Clar. Ai, ai. Bé, doncs m'he informat primer m'he informat dels partits espanyols d'aquí d'Espanya si les seves polítiques en la seva propaganda electoral anaven enfocades cap als ODS. Per què m'he centrat en la propaganda electoral, sobretot de la que t'envien per correu? Perquè sí, he cregut sí, sí, que sí. És la que, bueno, la més igualitària per tothom, no? Hi ha gent que no pot accedir a internet o hi ha gent que sí. No ho sap i he pensat, no, mira... I el correu funciona moltíssim, moltíssim, moltíssim. La propaganda electoral típica de sempre, de del correu, ara en les actuals eleccions, en l'època actual, està funcionant molt TikTok i Instagram i altres xarxes socials, però, sí, sí. Com has dit tu, el correu postal és el que més triomfa. Sí, sí. Doncs anem a repassar superràpid els partits polítics d'Espanya, els que s'han presentat i els que m'han arribat també per correu. Potser hi ha algun que no m'ha arribat, però... No ho sé, haver-ho enviat abans, jo què sé. Bé, primer, els comuns. Què els ODS amb els comuns? Doncs diuen de treballar contra el genocidi de Palestina, volen una Europa per la pau, o sigui, això seria un ODS, bien. Després, pel planeta, volen promoure una economia sostenible basada en la transició ecològica justa, protegim la diversitat i el territori davant l'emergència climàtica, apostem per un nou model enèrgic, el dret a l'aigua i la protecció dels béns comuns. Bueno, doncs aquests treballen pels ODS. També, passem al PP. El PP, bé, venia com un discurs en la seva propaganda i... Bueno, algunes coses deien, per exemple, deien que volien enfocar les seves polítiques cap a la igualtat, les llibertats i el futur, i no eren gaire concrets, però volen ciutadans lliures i iguals. Si fa o no fa, també són ODS. És un ODS també. Són ODS, sí, sí. De part del Partit Popular. És així. També Junts, els ODS. Bé, el pamfleto, també, això és una coseta que els comuns també han fet, i és que ho han fet petitó, per reduir residus. Per mi això ja és ODS. Bien. Bé, val, per mi d'acord. Això, endavant. Però, bé, la seva causa principal no era aquesta, eh? Era més el defensar el català i lluitar perquè Europa sigui una comunitat lliure i igual per tothom. Ja sabem quina és la seva situació i tal. I, bueno, també deien al seu pamflet que volen lluitar pels drets civils, pels drets socials, per la igualtat de gènere o de la comunitat LGTBI i en contra del racisme i tot tipus de discriminació. O sigui que també hi ha ODS. També allà. Està inclosos dins dels ODS. Molt bé. Bé, PSC. També deien d'anar cap a la transició ecològica, volen una justícia social i econòmica i reforçar la unitat del continent. Diuen específicament que volen impulsar l'agenda verda i la creació de nous llocs de treball i volen la pau al món, i volen la igualtat entre homes i dones i lluitar contra la violència de gènere. O sigui, això està al seu... Al seu programa. Està. Esquerra, si fa o no fa, que també es presentava amb el País Basc i Galícia, que ara es deien sí. Ara Repúbliques o així. Ara Repúbliques, doncs, correcte. Sí. També estan en contra de les retallades i polítiques d'austeritat d'Europa i volen l'estat del benestar. Això també és ODS, però bueno, crec que és un fet important de dir. També van en contra dels tractats de lliure comerç que incompleixin una normativa europea i la imposició a la pagesia catalana. I, per tant, volen lluitar per uns preus justos dels productes locals. Allò és un ODS que és l'economia justa. Molt rebé. Vale. També estan a favor del Pacte Verd, que, per qui no ho sàpiga, el Pacte Verd Europeu és un paquet de mesures promogudes per la Comissió Europea amb l'objectiu de fer la Unió Europea climàticament neutra d'aquí a 2050. Amb mesures addicionals per fomentar la biodiversitat, l'economia circular o l'agricultura sostenible, entre d'altres. I l'últim que t'ha arribat? Bueno, doncs Vox. Vox també t'ha arribat a casa. Sí, també m'ha arribat a casa. Bueno, diuen que els agricultors, ramaders i pescadors estan ofegats pel Pacte Verd i l'Agenda 2030. Ah, o sigui, que estan en contra. Sí, i que hi ha un problema de seguretat i atur juvenil. Per tant... estan en contra dels ODS perquè no creuen ni en el canvi climàtic, ni en el Pacte Verd, ni l'Agenda 2030.
però diuen lo de l'atur, que suposo que voldran fer alguna coseta. Bé, per acabar, per ja tancar, d'acord, que em queda res, mirant els resultats a Espanya, va sortir el més votat PP, el segon PSOE, el tercer Vox. Bueno, els ODS, ojo, però és que a la resta d'Europa, a França, per exemple, va sortir l'extrema dreta, que també estan en contra dels ODS, els primers votats. Endavant. Vale. Després, a Itàlia, també va sortir l'extrema dreta, que també estan en contra dels ODS, els primers, i a Alemanya van sortir els segons, l'extrema dreta. Bueno, que també estan en contra dels ODS, però tenen representació. Així que el futur de la secció està una miqueta... Bueno, s'haurà de veure. De moment, per acabar la temporada, jo crec que l'acabem. L'any que ve, a veure si continuem amb el Pacte Verd o no. I fins aquí la secció d'avui dels ODS. Tu has passat bé? Tu has passat bé mirant els programes polítics? T'has llegit de cap a peus i mirant a veure què... Sí. Sí, m'ho he passat bastant bé, perquè ha sigut fer-ho com vintage, saps? No ho he mirat ni Twitter, no he mirat ni Instagram, ni res. Què passa? Que si hagués mirat Instagram, Twitter i Telegram, haguéssim vist el nou partit aquest que ha sortit, s'ha acabat la festa, que déu-n'hi-do. El de la guilla, no? Sí. Mare meva, avui sortia corrents, el seu cap de premsa va sortir ahir corrents del Congrés perquè el buscaven una jutgessa i va sortir corrents a amagar-se, això diuen. O sigui que... És un cas d'estudi, és un cas d'estudi aquest partit. Com diu un amic meu, disfruten lo votado. Sí, perquè la participació aquí a Catalunya ha sigut menys del 40%, o cap al 40%, menys del 50% segur. O sigui, la gent no ha anat a votar. ODS. Gràcies, Marco. El fiti de l'ODS. De res. Apa. Que vagi molt i molt bé.